Un, dos y tres. Són pessunyes d'un animal que viu al Perú. Ja me'n recordo, clar! Ara me'n recordo que és que havia de trobar els músics per poder començar el conte. Saps el que vull dir? No. És que quina parella més maca, eh? Que us coneixeu? Sí, una mica. Una mica, eh? A veure, tu com et dic, nena? Sandra. Sandra, tu com vas de ritme, Sandra? Ui, el meu ritme, jo ja tinc una edat, diguéssim, va passar. Home, ritme de música, ritme de música. I aquest noi com es diu? Edi, tu com vas de ritme? Perfecte. Pues, ale, el huevito. Vinga, l'Edi el huevito i la Sandra les pessunyes. Escolta, Edi, el huevito te l'has de quedar tu, eh? Vinga. I Edi, mira, farem una mica de ritme, Edi. A veure què et sembla. Edi, fem un 3x4. Un 3x4, eh? Vinga, va. Estàs preparat, Edi? Vinga, endavant. Edi, no, Edi. Eric. Edi. És que sabeu què em passa? Que sordejo, també. Perquè jo ja tinc una edat. La memòria, sordejo, tot plegat. Edi. Edi i Sandra. Edi, a veure, un 3x4, nenes. És que t'ha de seguir, la Sandra. Ah, vinga, Sandra. Si t'ha de fer alguna cosa senzillet, eh? A veure, Edi, alguna cosa així. Ara m'he buscat. Vinga, Sandra. Ole, ole. I els més grans, ho fem amb els ditets. Hilario. Edi, tota l'estona al mateix ritme, eh? Si no ens perdem. Apa, apa. I els més petits amb dos ditets aquí. Home, no està malament, eh? Per si no saps. Molt bé. I ara quan faci així... es calla l'orquestra. Ara hem d'assajar, hem de fer veure. Edi i Sandra, jo estaré explicant la història, eh? I en un moment donat us faré la contrasenya. Faré així. Quan faci la contrasenya comença la música. Esteu preparats? Anem a fer un assaig. Tothom preparat a la contrasenya? Vinga. Yes. Jo estic explicant la història, eh? Home, Edi, nene! Espera, espera, que tu... l'Edi estava distret. A veure, Edi... I també la Sandra. Edi, és que has d'estar atent, eh, nene? Bé, que va. Nene! Explico la història una altra vegada. Sandra, primer comença... que no heu dormit avui. No, és que no heu dormit. A veure, Sandra, primer comença l'Edi. Tu el segueixes i aleshores nosaltres ho seguim els dos. Vinga, a la tercera va la vencida. Vinga, eh? Preparats tots? Concentració? Edi? Sandra? Respireu? No passa res? És coses del director. Vinga. I dic... Edi! Sandra! Ole! Els més petits, dos dintets. Ara sí, escolta. Tota la vida l'hem fet això, eh? Molt bé! Doncs preparats? Tothom té el cul al terra? Sí, no. Asseguts com els indis, que si no els del darrere de tots no veuen? Molt bé. Les orelles ben obertes, els ulls ben oberts, i la boca. Obertes sí, però que no entrin mosques, eh? Una cosa, que és que a mi m'agrada molt que m'ajudeu, però hem d'intentar parlar d'un en un, encara que siguem molts. Diu així. Bueno, tant...